L'aneguet lleig. Amb l'arribada de l'estiu, una ànega es va posar a covar els seus ous. Es va estar gairebé un mes covant-los. Un dia, en tornar al niu, després d'anar a buscar menjar, es va adonar que en lloc de 6 ous n'hi havia 7 i que un ou era més gros que la resta. L'ànega no ho acabava d'entendre. Es devies comptar malament. Ets ben despistada, tu, li va dir la gallina, que era amiga seva. I l'ànega, que va pensar que l'amiga tenia raó, va continuar covant els seus ous. Finalment, l'ou més gros es va començar a esquerdar. Fins que de dins en va sortir una au petita. Ai, mare, és ben diferent de la resta, aquest pollet. Aquest setè pollet era d'un color gris brut i molt més lleig que els altres. Tots els animals de la granja es van posar a fer safreig i deien que aquest pollet era espantós. Els dies passaven i passaven i el pollet gris creixia més de pressa que la resta. Però era prim, sapastre, i no acabava de venir-se amb els seus germans, que se'n reien i li feien el buit perquè el veien diferent. Per això, un matí, quan tothom encara dormia, va decidir fugir del corral per un forat de la tanca. L'aneguet, que tothom anomenava lleig, va començar a voltar pels prats i per les granges a recerca d'una família que el volgués acollir i que no el maltractés per ser diferent. Però no va tenir sort. I quan va arribar l'hivern, es va quedar sol, sense casa i sense menjar. Va viure un temps amagat entre les plantes d'un estany, però no li va ser gens fàcil sobreviure. Les aigües s'havien gelat. Hi havia neu per tot arreu. I de tant en tant, havia d'esquivar els trets dels caçadors, que volien matar-lo. L'aneguet lleig, però, va créixer sol. Fins que un dia de primavera va arribar en un estany nou i va veure que a l'aigua hi nedaven unes aus precioses. Hola, li van dir. Hola, perdoneu-me si us he molestat. Us estava observant. Quina mena d'aus sou vosaltres? Som cignes. I tu, què fas tot sol? Doncs fa temps que corro món perquè la meva família no m'estima. Sóc lleig, massa diferent d'ells. Un dia vaig fugir de casa i no he trobat ningú que em vulgui acollir. Doncs em deixes ben parat. No tens res de lleig, tu? Quant temps fa que no et veus a tu mateix? L'aneguet lleig li va respondre que, de fet, no havia vist mai com era, però que tothom li havia dit que era tan lleig que al final s'ho havia cregut. Mira el teu reflex a l'aigua. Quedaràs ben parat de tanta bellesa, va dir el cigne. I l'aneguet lleig va apropar la cara a l'aigua i es va veure per primera vegada. Però no es reconeixia. No ho entenc. Et veig a tu, va dir l'aneguet. Veig una au blanca i preciosa, de coll llarg, elegant i esvelta. Aleshores, el cigne es va posar a riure. Aquest que veus, ets tu. Et penses que sóc jo perquè és que som iguals. Tu ets un cigne com jo. L'aneguet lleig va sentir una esgarrifança d'emoció. No s'ho podia creure. Per fi entenia per què li deien que era lleig i per què era diferent. No era un aneguet, sinó que era un cigne. El cigne li va dir que es quedés a viure amb ells i li va presentar a la resta de la família. Quan ja feia temps que era feliç amb aquella família, va recordar-se de l'ànega i dels seus germans. Encara que li haguessin fet el buit, ell seguia estimant-los i va decidir anar-los a visitar. De primer, l'ànega no el va reconèixer. Sóc jo, mare, l'aneguet lleig,
L'Ànega va quedar ben sorpresa quan es va adonar de tot i li va fer una gran abraçada. Però com vaig poder pondre un ou de cigne? Va preguntar-se l'Ànega. No siguis beneita, no el vas pondre pas tu, aquest ou. Això és impossible, va contestar el seu amic Xai. Jo us explicaré el que va passar aquell dia. Ho vaig veure tot, va respondre la vaca. Quan te'n vas anar a buscar menjar, una mare cigne, que estava malalta, va deixar un dels seus ous al niu, amb l'esperança que el covessis i que et consideressis fill teu. I d'aquell ou en va sortir el preciós cigne que ara tenim al davant. Tots els animals van quedar parats en saber la veritat. I l'Ànega va dir al cigne que, malgrat que ara tingués una nova família, ella sempre l'estimaria. Des d'aleshores, un cop al mes, el cigne visita la seva mare i els 6 germans Ànega.